Barzón, de visita, com dèiem, als treballs d'exhumació de les fosses del cementeri de Paterna, ha valorat també com a una qüestió de justícia la importància de corregir els errors d'una llei de memòria històrica que considera insuficient. Garzón ha dit que confia que el nou govern espanyol doni suport a la llei de memòria democràtica que Esquerra Unida ha presentat al Congrés dels Diputats perquè accions com aquestes de Paterna es traslladen a tot l'Estat.